Què tal, com anem? Benvinguts al Dia Esports. És dimecres, però és dimecres de protagonista perquè hem de parlar del bàsquet Ribes. Aquest cap de setmana disputava a partit únic el play-out de permanència primera catalana i arriben bones notícies, en volem parlar. De fet, la temporada haurà acabat sent boníssima pel que fa als sèniors i volem saber també una miqueta com ha respirat el club. Per això en parlarem amb el director esportiu del bàsquet Ribes, com és el Toni Segarra. Toni, què tal, com anem? Molt bé. Escolta, felicitats per la bona part que et toca d'aquesta permanència a pista del Jack Sants en una temporada molt llarga, molt complicada, però acaba bé, gairebé diria jo, fent el més difícil, perquè guanyar la Bordeta ha complicat. Sí, sí, no, va ser un partit molt dur d'aquests dels que te'n recordes durant molt de temps. No podia ser d'una altra manera, però sigui quina que no fos la pista, la cosa havia de ser complicada. Però a més, durant el partit, tal com van anar els nervis, el soroll, la gent que estava allà a peu de pista amb les botzines, tot això, doncs, bueno, això també hem de dir, òbviament, que la gent de Ribes va respondre superbé i ens va acompanyar moltíssim, i sí que hi havia molt de soroll, però no era molt hostil la cosa, no? Hi havia tensió, però no notaves que estiguessis fora de casa, bàsicament. Una mica antinatural, això de jugar-te les permanències, és igual, o els títols, a un partit. Es fa estrany, és poc habitual, gairebé és només potestat d'aquelles Copes del Rei, no? On sí que és veritat que un partit et passa semis i un altre partit et dona el títol, però si no, en bàsquet tenim eliminatòries, tenim play-off, tenim fins i tot que a mi ja se'm fa cura a vegades partit d'anada i de tornada i a veure just pel mig, però a un partit és raríssim, Sí, sí, és molt estrany perquè en un partit sí que poden passar moltes coses, però per això mateix també jugar-t'ho tot a 40 minuts, que dos faltes, saps, et canviïn el partit, que una lesió et canviï tota la temporada, no? És raro i no estem acostumats. Bueno, ja saps, a vegades la federació, no sé si va fent proves o què, o fan el que poden, però ens van sorprenent amb aquestes noves maneres de competir. Ja veurem com va l'any que ve, però realment ha sigut una cosa concentrar-ho tot en només un dia, tant pel que es juga a casa com el que es juga a fora, és una barbaritat. Clar, també et anava a dir, ara fa de mal dir per la gent del Jack Sants, d'aquest sènior B del Jack Sants, perquè van perdre a casa. Però clar, més que mai el factor pista és abismal, perquè és que només se'n juga un de partit. Vosaltres diríem que heu aconseguit el més difícil encara, que és a sobre guanyar fora. Sí, nosaltres quan miràvem els rivals que ens podien tocar, etcètera, ens interessava molt més aquest perfil d'equip d'un sènior B, de nanos joves, etcètera, perquè afrontar aquestes situacions amb nens acabats de sortir de júnior, bàsicament, el jugador que assumia més responsabilitat era el 2004, per exemple. A la segona part no se'l va veure. Per tant, sabíem que nosaltres ja teníem l'experiència l'any passat, hi ha jugadors que van tenir l'experiència amb mi a Balaguer fa no sé quants anys, que també la vam tirar endavant. Per tant, sabíem que si ens havíem de jugar contra algú i havia de ser fora de casa, era molt millor això que no anar-nos a Bellpuig d'Urgell o una cosa amb un altre tipus d'equip. Per tant, ens vam centrar en això, que hi havia aquesta possibilitat, i realment amb ells el tema ofensiu se'ls va fer la cistella molt petita durant molta estona, i van xocar moltes vegades contra la nostra zona, totes aquestes coses que l'experiència et dona. El Carles va estar immens a tot arreu, i clar, això es nota, que el Carles porta moltíssims anys competint a nivell molt alt, i altres jugadors també, vam saber estar una miqueta més que ells. I també sí que el tema de jugar a casa també se'ls va tornar una miqueta en contra, clar, perquè després et vas posant pressió, no acabes de marxar, l'altre equip et posa molts obstacles, i llavors, clar, això al final, en aquest cas, els va posar una miqueta més nerviosos. I aquesta sobrepressió, ara ho dèiem, que és un equip que, per exemple, no va acabar ni en balanç negatiu, la Lliga regular, que ha guanyat 13 partidassos a primera catalana i l'any vinent es veu amb els ossos a segona, en una segona on gairebé han regalat l'ascens, i ho dic amb el millor sentit del món, perquè amb aquesta irrupció de la Superliga o de la Supercopa, diguem-ho així, és veritat que hi ha molts ascensos i alguns se'n beneficiaran equips de la comarca, que habitualment no pujarien sent tercers o potser promocionarien sent segons i en canvi acabaran pujant, i per aquí estem feliços. Però en canvi jo penso que
tot el que han promocionat d'ascensos de categories per sota, la permanència ha seguit sent molt cara en aquest sentit. Molt, molt. Eren grups de 14, on d'aquests 14, 5 baixen. Clar, és una passada. Ja dic, el Jack Sants ha guanyat 13 partits, com has dit, a primera catalana, i l'any que ve juga a segona. I això en les altres temporades... No hi estem acostumats, òbviament. Sí que ho sabíem des de l'inici, les normes estaven clares des de l'inici, però hi ha hagut aquest canvi amb la creació d'aquestes dues noves competicions que ha creat una miqueta la contradicció aquesta que hi ha equips que han competit molt bé en aquesta categoria, a primera catalana o a la que sigui, però en canvi hi haurà equips que pujaran, no? I que hi haurà aquí un tràfic d'equips amunt i avall molt més intens que les altres temporades, quan realment la idea d'aquesta temporada per la federació era reduir grups, etcètera, etcètera, perquè va haver-hi molts ascensos els anys de la pandèmia, i ara resulta que al final també hi ha moltíssims ascensos. Una situació una miqueta estranya. Sobre el partit, 50-53, victòria del Bàsquet Ribes allà a la Bordeta contra el Jack Sants, i ara mirava, és que deixeu amb 20 punts només el Jack a casa seva en tota la segona meitat. Us fan 8 punts en un tercer quart, que suposo que és la clau, perquè anàveu per darrere en el marcador fins aleshores, un parcial de 8-18, però ja no són els 18 que tu fas, que estan molt bé, sinó que els altres els deixes en només 8 punts, i en l'últim quart en fan 12. Clar, millor no pot sortir la cosa, no? Sí, sí, no, sobretot el primer quart no ha sortit malament, el partit va una mica accelerat, no ens anava malament la cosa, sí que el segon quart ens passa que ens aturem moltíssim en atac, deixem de fer cosetes, deixem de passar-nos la pilota, ens entren una miqueta els nervis, llavors ells ho aprofiten i se'ns posen 5 punts a dalt al final del segon quart. Però bé, ens va anar molt bé l'aturada, ens vam centrar molt més en el que ens podia donar rendiment, vam dir que la feina defensiva, si seguir amb el mateix camí, millorant alguna coseta, doncs ens portaria a estar dintre del partit, com altres partits ha passat aquest any, no? I després això, recordar els jugadors, sobretot aquest inici, que després ja amb la tensió i la pressió d'això es perd, no? Però l'inici aquest de tercer quart, amb les idees superclares, ens dona també un parcial de sortida que ens permet estar per davant de seguida, no? Després ja et dic, després el partit va com va i sí que tornes a perdre una miqueta els punts claus, perquè això és normal, encara que tinguis temps morts amb un partit d'aquestes característiques, però realment la sortida sí que és superbona i ens permet posar-nos per davant i ja comencen els nervis a l'altre equip. Clar, marxeu al descans perdent de 5 i aquesta sortida fa que al revés, no només aixugueu, sinó que marxeu vosaltres de 4 o 5 i la cosa està allà. En l'últim quart arriba a tenir el Bàsquet Ribes 7 punts d'avantatge després d'un triple del Xif, de l'Alexander Xifler, però ells van reduint, es posen allà i afortunadament en cap moment es van tornar ells a posar per davant, per tant s'hi van apropar però no van estar i fins i tot no vam necessitar ni els últims tirs lliures, que en falla un el Manel, falla els dos darrers fins i tot l'Àlex i aquest ja és el moment d'un últim tir lliure que afortunadament ja no calia, ja no necessitàvem, perquè de fet el Ribes guanyava de 3 i a l'haver de creuar pista i quedar tan poc temps ja no havíem de patir i l'alegria, Toni, què significa després d'un any com el que heu tingut a Ribes aquesta temporada, on va haver-hi fins i tot el relleu d'entrenador a mig curs, ho va deixar l'Arnau Martrat, us hi vau posar tu mateix i l'Alejandro Mingorance, el Mingo, i sobretot aquella ratxa estratosfèrica que passa de que gairebé estigueu penúltims a una distància sideral de la resta, a no només evitar el descens directe, sinó fins l'últim dia, fins i tot, de tenir un play-out amb factor pista, no acaba sent el factor pista a favor, però sí que acabeu rubricant aquesta permanència treballadíssima amb la vostra gent, aquí ho estem veient, a la Bordeta, al pavelló del Jack Sants, i la sensació que us traieu un pes de sobre brutal, no? Quina temporada, Toni, eh? Sí, sí, quan van venir l'altra vegada es tractava molt que els jugadors tornessin a donar sentit a allò que estàvem fent, no? I això ho vam aconseguir. Després vam tenir, perquè aquest grup a vegades és així, i vam tenir una petita ballada per Setmana Santa, vam fer un segon trimestre boníssim, i ens vam pensar que érem superbons, i llavors, que això ens ha passat moltíssimes vegades a Ribes, i llavors, doncs, Setmana Santa va ser de vacances, i llavors ens va agafar el Farlau, ens va agafar els Monjos, és un equipàs, vull dir, molt ben portat, el que passa que va tenir una segona volta molt complicada per tema de lesions, i podies perdre a casa, jugant a un partit important. El Farlau ja era, soc l'únic equip que ha perdut contra el Farlau Esports aquest, i per tant, doncs... Escolta un moment, no vull burxar la ferida, ho vaig dir aquí fa unes setmanes, com arribeu a baixar perquè us falta una victòria i sigui aquesta...
Que sí, que és bàsquet, que pot passar, que al final... I que aquella gent també entrena per guanyar els partits, I, no, i et dic que no van parar en tota la Setmana Santa, que van anar a fer tornejos, ens ho van prendre molt en sèrio, ens va agafar un equip i realment nosaltres vam jugar malament i ells van estar bé i ja està. De quan us van guanyar? Ostres, ara no dius, no, però bé, bé. Ho dic perquè heu perdut hasta la veraix, perquè havíeu guanyat en el partit de la primera volta d'un. Sí, sí, ens vam guanyar la veraix, segur, i ens van, no vam tenir opció. En tot el partit, et dic que va ser el partit, potser, que no sortia res, etcètera, etcètera, i ells van estar bé, i ens van guanyar, però bueno, ja està. No ens aturarem més aquí, no? Però sí que vam tenir aquest moment, i després, bueno, ens vam tornar a posar les piles, les últimes setmanes d'entrenament van ser superbones, i vam guanyar bons partits, com el cas del Salou, etcètera, etcètera, jugant molt bé, penso jo, i fins i tot el dia del Reus, que ens jugàvem poquet, perquè sabíem que el Morell era molt, molt possible que guanyés, vam fer 30 minuts molt bons, després a l'últim quart sí que ens van passar per sobre, sí. Però la dinàmica de l'equip era molt bona, i després, doncs, bueno, aquesta setmana última, doncs, mai és senzilla, no? Hi ha molta tensió, la gent està nerviosa, els jugadors estan nerviosos, i si no tens fets els deures d'abans, doncs llavors el partit aquest, doncs això no et pots centrar només en els últims entrenaments, perquè és un, ja dic, hi ha d'haver una feina darrere, i per sort la portàvem fent. No? Després d'aquest balanceig de no guanyem a ningú, guanyem a tothom i som els millors, que només ens pot guanyar en el derbi al Samà, i després una altra vegada cop de realitat i ens hem de tornar a posar, en quin moment creus que afronteu el partit del cap de setmana a Barcelona? És a dir, ja havíem estabilitzat una miqueta allò de som els Lakers i alhora doncs tampoc som sí, un equip sí, de l'ascens? Havíeu trobat ja cert equilibri? Jo crec que sí, et dic que en partits com el dia del Salou es va notar que l'equip estava bé, i fins i tot també a Reus també l'equip van fer molts minuts, amb la gent ficada, també amb els jugadors que estaven pujant del júnior, etcètera, etcètera, també amb un paper més definit. No, realment jo penso que arribàvem bé i la prova va estar en el partit realment, no? Que sense tenir un partit on sortís gens de talent, vull dir, amb algunes accions de l'Alexander, del Josep, etcètera, etcètera, d'aquestes que ens donen molts punts, realment, doncs, sense que sortissin gaires accions d'aquestes, doncs vam poder aguantar i vam tirar endavant, no? Que va ser un partit molt complicat, a 50 punts. Nosaltres, bueno, anem fent, però no és el nostre partit, normalment. No. Crec que amb el pas dels anys anem normalitzant que el bàsquet River estigui primera catalana. I penso que li hem de donar el valor que té, perquè quan mires quanta més gent tenim per aquí en la categoria, i aquest any, per exemple, éreu al cim del bàsquet de la comarca, juntament amb el bàsquet Samà, l'any vinent sí que el Samà estarà a Copa, no tens aquesta impressió que encara que hi hagi, a vegades amb empentes i rodolons, amb alguna planificació que potser no acaba d'anar tan fluida com voldríem, amb ensurts, perquè no és ni la primera ni la segona vegada que heu de salvar en l'últim matchball, suposo que consolidar ser un equip de primera... Bé, no? O què? Sí, sí, no, dic que portem molts anys, que la gran majoria d'equips amb els quals t'enfrontes són clubs grans, són de clubs de poblacions grans. Penso que podem fer molt bona feina, no només a nivell de sènior, i a vegades estem normalitzant coses que no són tan normals, no? Vull dir, aquest any teníem un júnior a preferent entre els 16 millors de Catalunya, una població que comptem que Roquetes té el seu club de bàsquet, no? Per tant, és una població de 12 o 13.000 habitants, no són més, ara m'equivocaré, no? Però no puc anar molt més enllà, no? I aquestes coses, doncs, bueno, són èxits, realment, no? I mantenir un equip de primera catalana, doncs, tants anys, perquè ara mateix m'equivocaré, de quants portem seguits, o amb una temporada que vam baixar i vam pujar la següent, val? Un ascensor d'aquests. Exacte, però portem molts anys en aquesta categoria ja, nosaltres, i això, i la idea, penso jo, de cara a l'any que ve, amb els juniors aquests de preferent ja pujant a l'equip, etcètera, etcètera, amb els canvis que hi hagin ja, podrem nodrir nosaltres mateixos al club un equip en aquesta categoria, això és un èxit que portem molts anys treballant-lo i que amb qualsevol encostipat se t'escapa, no? Vull dir, qualsevol dia que se te'n van tres jugadors, etcètera, etcètera, que aquests jugadors han volgut quedar-se, i això és el que els hem d'agrair sempre, però si han volgut quedar-se és perquè hi trobaran un sentit, realment. Ara li pregunto al director esportiu, jo crec que si ens ho miréssim en perspectiva, si l'Alejandro es vol quedar, si el Mingo es vol quedar, no? Perquè
Vull dir, està renovat ja? Voleu continuar? Sí. Ja està fet. Continuarà l'any vinent com entrenant al primer equip. Sí, serà l'entrenador ell, sí. Bueno, ja està bé. Amb tu al costat, també? No, jo no. Ell sol? Sí, ell sol, buscarem algú que estigui bé, algú que l'ajudi, però ell ja aquest dia era el pacte realment i ho confiem plenament. Ell sol em referia si tu l'acompanyaries aquest any o no? No, jo no, jo no. Molt bé. Alguna cosa més que em puguis dir sobre la temporada vinent? Sobre si has lligat coses, si els jugadors tenen... És mala època, aquesta. Moltes trucades. No, bueno, estem treballant, òbviament. Encara no, encara és molt aviat. No, és molt, molt aviat. És que quan em parles de refredats en quant a planificació em fa por les coses. No, hem agafat aquesta setmana de relax una miqueta, però de relax de jugadors, però estem parlant amb gent, estem mirant com queda la cosa, sabem que l'equip ja va acabar amb 9 jugadors realment, amb fitxa de sènior, i per tant hem d'omplir aquestes places i ja saps que ara mateix ara hi ha tot aquest moviment de jugadors amunt i avall, que si vinc a provar, que sí, que si no, estem en aquest punt ara mateix. Molt bé, per això tenia l'obligació de preguntar-te. Escolta, aprofitant que ets el director esportiu i que va passar fora de casa i per tant no vam tenir imatges, sí que volia que em comentessis aquest projecte bàsquet femení, aquest sènior femení del bàsquet Ribes, que encara ha anat dos ascensos en dues temporades, que el primer any a territorial ens omplíem la boca de dir, clar, és que és un equip que és molt superior a la resta, va perdre un partit, crec recordar, en un derbi a més, amb cert tarannà bastant estrany, perquè l'àrbitre... Bé, és igual, deixem el tema aquell, però sabem de què estem parlant, és un equip amb la Vicky Marcos, encara amb la Laura Mateos, i amb un munt de jugadores que havien jugat en categories més altes, que realment puja de categoria, després d'entrenar tots els dies, de jugar, de guanyar, etc. Però que sobre el paper semblava que estava destinat a això, aquest any, a tercera, una altra passada, pujar, encadenar-ne dos de seguits gairebé, amb un bloc que és molt, molt idèntic, o fins i tot que té la baixa d'una jugadora tan important com la Laura a mig camí, suposo que contents, no?, també. Molt contents, a més va ser una sorpresa supergrata, perquè, a més, si algú s'ho mereixen, són elles, realment. Elles ja tenen un tarannà de treballar moltíssim, tant la Vicky com l'Eli l'any passat, amb la Piqui aquest any, la Laura Mateus quan s'ha posat a entrenar, exigeixen molt, però donen moltíssim, i han estat entrenant, ja et dic, van començar a entrenar dos dies, després em van demanar entrenar un altre dia i no tenien més pistes que la pista de l'escola als costarets, i han anat a entrenar allà i han fet aquest tercer dia allà, faci fred o faci calor, i que els hi arribi aquesta recompensa ara al final, doncs crec que fa justícia, realment és un premi, però fa justícia a com fan les coses i el que fan, no? Vull dir, les dues coses, vull dir, pots plantejar coses super encertades, però després equivocar-te en les formes, no? I elles, en aquest cas, estan encertant tant el cos tècnic com les jugadores, no? I, per tant, doncs, per nosaltres és una gran notícia, però també penso que és de justícia i que també que es vegi que no és un sènior itinerant, no?, d'aquests que alguna vegada s'ha dit, sinó que hi ha una lògica darrere, que elles van venir amb la idea que les jugadores que ja eren júniors del bàsquet Ribes anessin pujant cap a dalt i tinguessin un equip de referència. Això va a la velocitat que va, ja et dic, no és ni ràpida ni lenta, tenim els nostres problemes, o com ho vulguis dir, però que la cosa segueix cap aquí, i realment aquest any hi ha jugadores que eren de la base del club que han ajudat el sènior a assolir aquest ascens, i esperem que l'any que ve la cosa es mantingui cap a aquesta direcció, i per tant, ja dic, penso que és la consolidació del que em deia això, del projecte aquest, que és una paraula que a mi em balla una miqueta sempre, però el projecte aquest que el femení guanya entitat realment i ens ajudi a estructurar-ho tot una miqueta millor, perquè hem d'entendre que estem un poble petit, amb molt d'esport en aquest poble, amb un embol molt gran, amb la millor jugadora del món de futbol,
que és noia i que és de Ribes, no? I això, doncs, té, clar, de nenes tenim menys per ara, no? I per tant, això costa una miqueta més donar-li l'estructura que té el masculí, però amb entre aquest... l'Aitana i l'Embol Ribes, doncs costa que s'hi posin a jugar a bàsquet, no? Que hi ha més dificultats, no dic que fem tot el possible, però hi ha més dificultats, òbviament, i hi ha menys jugadores que jugadors, i això és així. Però intentem, doncs, que amb aquestes coses, doncs, puguem anar-li donant una miqueta d'estructura a tots els equips femenins que tenim. I ja et dic, tenim gent com elles treballant-hi. No només han portat el sènior, han portat el cadet femení, han estat també amb l'infantil femení, vull dir que la seva vinculació és total. I tenint això pel club és una sort. I a sobre, doncs, si arriben, doncs, ja et dic, resultats com aquests, doncs genial, no? Vicky renovada? Sí. També. Sí. Bueno, ja ha vingut aquí a Trenet Notícies, si no de què? Si no serà tot només felicitar-vos. I estan treballant de cara a l'any que ve i ja està. I la Vicky i la Laura seguiran vinculades amb els equips de dalt. Sí. Molt bé, això malgrat la solitud, perquè passem de l'alegria dels derbis, encara que sigui a la última categoria, com és la territorial, a una tercera catalana on teníem dos equips, però a més, el de Roquetes estava a una banda i el de Ribes a l'altra, que no heu ni coincidit de grup, i l'any vinent tampoc n'hi haurà cap altre a segona, que això parla bé del paper que esteu fent, però evidentment desengela una mica, no? Tenir un equip a la comarca com és el Bàsquet Samà, que està a Supercopa aquesta temporada, i després el salt ja l'havíem d'anar a trobar a tercera. Aquest any el Bàsquet Ribes serà una altra vegada l'impàs. Ja sé que no t'agrada allò del projecte, però a mi sí m'agrada la paraula consolidació, i és més important del que sembla. Sí, em digues, són coses aquestes que, bueno, que ja ho he dit abans, són èxits, no són coses freqüents ni normals, no? No passa tots els anys aquestes coses, no? I a més, ja et dic, quan he parlat amb la Vicky i això, doncs els he dit que normalment quan hi ha algun ascens, alguna cosa, doncs estàs acostumat, no?, a veure, doncs, fitxatges, a veure jugadores, com heu dit abans, que havien jugat a categories superiors, etcètera, però és que aquest ascens es guanya tenint el que has dit abans, el referent ofensiu i defensiu de l'equip, doncs, que va cap al cos tècnic al principi de temporada, i això, hi ha una reestructuració dintre de l'equip al perdre la Laura, al perdre o guanyar-la per l'altra banda, val? Però molt gran, i tot i així, doncs, l'equip segueix competint, i no només això, sinó que passa per acabar davant d'equips com el senyor B del CBT o el senyor B del Club Bàsquet Valls, equips grans, no? Sense comptar el que ha quedat primer, que aquell sí que era un equip amb jugadores d'una o dues categories per sobre, consolidades, no? Sí, és el Ploms, que no perd ni un partit en tota la temporada. No, és, doncs, bé, molt superior, no? Però vull dir que és la consciència d'un grup, d'una manera de fer que aquest grup millori durant tota una temporada. És un exemple claríssim de treure el màxim d'un grup de jugadores durant una temporada, i que aquest grup vagi millorant fins al final, i que acabes a l'últim partit, era sí que contra les últimes classificades, però a les últimes jornades acabes millor que els teus rivals, no? I que són rivals d'entitat i de clubs grans i de nenes que han jugat a categories altes i tot això, no? Per tant, és que ja et dic, és una recompensa que fa justícia, però òbviament era difícil d'esperar. Sí, perquè a més dona aquesta sensació que anava una mica com de tapades, havies de fer un final de temporada estratosfèric, i tampoc era qüestió de posar la pressió a sobre, de dir, és que ho heu de fer. No, ha anat sortint de manera natural, i sí que és veritat que quan has començat a fer balanç, dius, coi, que són segones, i per tant ningú regala ni un punt ni una victòria, i evidentment ningú vol perdre cap partit, però aquesta ha estat la conseqüència natural de tot això. I m'agrada perquè és més important del que sembla, un quan ja fa molts anys que juga a bàsquet o que viu al bàsquet d'aquesta manera, quan et marxa una referent com et marxa, algú ha de jugar els minuts que ara no juga, i algú ha de tirar els tirs que tirava ella, i algú ha d'agafar els rebots, i clar, trobar la manera de que entre totes facin un pas endavant, i fins i tot que hi hagi una, dues peces, que no un, n'hagin de fer dos de passes endavant, que això tampoc afecti la convivència en el vestidor i a la pista, i que, repeteix una altra vegada, que sigui natural i que a sobre surti bé, doncs és el que dèiem, no? És per començar, bueno, doncs per homenatjar el bloc, i sobretot per haver-ho sabut fer amb la Vicky allà i amb la pròpia Laura, no?
al costat. Se't cau la bava una mica parlant d'aquest senyor. Home, vols que et digui, és per, d'abans, per nosaltres és una sort que hi posin aquesta energia i que no facin mai, que no hi hagi mai cap queixa de res, saps? I que tot el que sigui és treball, treball i treball. Això és un exemple. Nosaltres volem sèniors que donin una imatge que els jugadors de la base la puguin seguir, no? I que gent que demana més dies d'entreno, això és absolutament inèdit. Que, i fins i tot en condicions que no són les que mereixerien. Que estem acostumats, no? Que amb sèniors, hòstia, és que jo aquí no entreno perquè hace frío, jo és que aquí aquesta pista em rellisca, totes aquestes coses, i en canvi, en aquest cas, no hi ha hagut en cap moment hi ha això, i que l'únic que hi ha, tenim aquestes condicions, amb aquestes condicions treballem i ho fem el millor possible, i per tant, ja et dic, repeteixo per enèsima vegada. Vull dir, és un èxit que fa justícia. Toni, jo també repeteixo per enèsima vegada. Gràcies per venir. Un plaer. Felicitats al club per la feinada i perquè no sempre és així, però a vegades hi ha finals feliços també, després de tota aquesta feinada, i en aquest cas doncs, us ha tocat, després de gaudir a més d'aquest júnior de preferent, que és més important del que sembla, un altre dia ja en parlarem. Avui deixem aquí. Us tiro patrocinadors perquè encara haig de donar una notícia més. Som-hi, tram final. Centre Mèdic FEDEAR, Redbar, Fisiolab, Total Esport i Frankfurt el Sortidor patrocinen el Dia Esports. Avui 99% de protagonisme pel bàsquet Ribes, merescudíssim, però també havíem de dir-ho i, evidentment, felicitar el Club Bàsquet Samal, sènior masculí, aquest Interesport Olària, que ja sabíem que era campió del seu grup de primera catalana, que havia aconseguit de manera brillant l'ascens a Copa, però faltava saber què passava a la final a 4. Els quatre millors equips de primera catalana dels quatre grups s'enfrontaven a Pineda de Mar i millors notícies impossibles. Es van desfer de l'Argentona en semifinals de només 3 punts i en la gran final victòria també per 54-48 davant del Castellbisbal. Per tant, el bàsquet Samà, a part d'una bona temporada, a part ja és oficialment també campió de Catalunya absolut de primera catalana. El mateix que van aconseguir les noies, el sènior femení la temporada passada, on no només van pujar, sinó que a part també van ser el millor equip de tota la primera catalana. Doncs dit això, avui posem el punt i final. Felicitats a tothom que li toca i nosaltres ho deixem aquí. Demà més, el Dia Esports. Que vagi molt bé. Adéu-siau, sigueu bons.